En l'estructura pràcticament acabada, el treball se centraran ara a l'interior. S'han fet modificacions respecte al projecte inicial que suposaran 60 milions d'euros més amb la factura final. El conseller Tomàs no vol parlar de sobrecost i justifica l'augment de la despesa. Totes les despeses estan plenament justificades. És veritat que hem modificat el projecte en base en el nostre compromís amb els ciutadans. Algunes d'aquestes modificacions són l'ampliació de les urgències, la supressió de barreres arquitectòniques o instal·lacions que suposaran un major estalvi energètic. Alguns serveis guanyaran pes dins l'hospital. Així, per exemple, el pavelló de psiquiatria tindrà més de 3.000 metres quadrats, més del doble de la capacitat que avui té Sant. Hi haurà 20 quiròfans i la unitat de cures intensives serà 2.000 metres quadrats més gran que la de Sant Moreta. En total, el centre disposarà de més d'un milió de llits i el 60% de les habitacions seran individuals. Són espases, entrarà en funcionament l'octubre de l'any que ve.